Juanet TikToker, avui me n'ha vengut a la bonica localitat i veïna del meu poble, com és Beneixama del meu cor, que li tinc molta estima a aquesta població, i fa unes festes de moros i cristians brutals, amb una entrada espectacular, i vàries, diria jo, solemnes professons a la Divina Aurora, perquè sí, la veritat és que la devoció per l'Aurora és única i bonica i té que veure molt en la festa de moros i cristians de Beneixama. I també, a partir d'ahir, el que fan és moltes tipus de retretes en disfraços, com el dia de la retreta, i en el dia d'avui fan que els moros i els cristians s'enjunten i, com poden, desfilen junts, tant moros com cristians. I fan un acte enjuntant-se i mesclant-se els moros i els cristians. L'ambaixar ha acabat i la festa continua amb germanor. Ja hi veiem números formats per moros i cristians, i això és la festa, la unió entre els moros i els cristians. I veiem la comparsa dels cristians, que tinc molta devoció per aquestes capitanes, gran amigues meues. Ahí veiem a Cristina, després també veiem Noelia i Mònica, la gran amiga meua Mònica, capitana, enhorabona. Ahí estem, enhorabona, capitanes. Vamos ahí, vamos, Cris. Ahí están les festes de moros i cristians de Beneixama. Continuem en esta festa del dia d'avui, que es diu la festa dels caramelos. I per què? Perquè ahí podem veure com els xiquets i xiquetes reparteixen caramelos i també alguna cervesa i algun bocadillet. Ahí veiem la Xuli Granja, les xulis, i els xiquets de la Xuli Granja. Ahí estem. Molt bé. Ahí estem. Y ahí ven la escuadra de Pluma y Tinter. Sí, esta escuadra es del lanzamiento del Hombre Bala. Son esta escuadra. Pues en el día de hoy duen a xiquets i xiquetes. Una cerveseta, ahí estem. Gràcies. Ja t'ha fotut. Vale, va. Pues ahí ven la Xuli Granja. La Xuli Granja, explícanos un poco así el acte. Bueno, l'acte, estem en l'acte de les caramelos, que es diu de les caramelos perquè reparteixen caramelos. Però a banda d'això també hi ha gent que tira cervesa, bocadillos, i això és un acte que té molta antiguitat. De quin any estem parlant? No sé exactament dir-te l'any, però fa molts anys. Es mesclen, primer van desfilant les comparses i files mesclades. Moros i cristians. Sí, moros van en cristians i llauraors, estudiants i pirates també van conjuntament per a fer una espècie de germanor i després van les carrosses. Jo diria que és que la batalla ha acabat i després ja és festa enjuntant-se moros i cristians. Podria ser algo acaba així. La batalla en felicitat. I s'agermanem. Això sol es fan Beneixama, enjuntar moros i cristians. Ja. Ojo ahí, I després van les carrosses, que les carrosses van tirant principalment confeti, caramelos... Sí, seria una recreació de que la batalla ha acabat i que reparteixen felicitat. Exacte. Bueno, Juanet. Molt bé, moltes gràcies. Bueno, i ahí veiem com tiren i llancen tota la gent. Ahí estem, molt bé, vinga, va. Juanet TikToker, així estem arrastrant la Xuli Granja. Entonces, xiquets i xiquetes, Ahí estem a arrastrar la Xuli Granja perquè els pares arrastren la Xuli Granja i els xiquets dins disfruten i envien caramelos a tots la gent que està veient aquest desfile del Dia dels Caramelos a Beneixama City. En Beneixama, un acte on s'enjunten moros i cristians i els xiquets disfruten a l'amont. Va, Juanet TikToker, sempre en les festes de poble. Que sou, gracias, ahí está. Ahí estem, grandes cracks.
Gràcies, Beneixama, això sentir-se volgut i que mos seguiu en les redes socials, a Juanet TikToker. Gràcies, Beneixama. I ahí tenim el desgavell, van a tope, veia quina lia duen. Hola, Cristian, soy junts. Ahí está el desgavell, Si parpadeas te lo pierdes. Vamos, que nos vamos, Beneixama amunt. Brutal. A toda la festa.